Comencem el petit celler, és temps tot seguit d'obrir i d'experimentar amb els nostres sentits. Anem a parlar de vins. Comencem el programa avui parlant i coneixent a la gent de Portal del Montsant. Des de l'any 2001 es desenvolupa al Priorat, entre Bellmunt, el Molar i el Lloar, el projecte Portal del Montsant, recuperant bancals i costers abandonats, treballant amb la diversitat de varietats i clons, perfilant models avançats de viticultura orgànica, els que dona rèplica a una avantguardista bodega integrada en el paisatge. El 2003 es funda la bodega Portal del Montsant, ubicada a l'antiga cooperativa de Marçà, un edifici dedicat a l'elaboració de vins des de principis del segle passat. Aquest celler emergent del Montsant destaca pel seu treball amb les varietats històriques, garnatxa i carinyena, sobretot amb aquesta darrera, predominant a la zona sud-oest de la denominació d'origen. Els vins, subtils, amb fragància i complexes, prenen el seu nom del fundador de l'ordre monàstica dels cartoixans, Sant Bruno de Colònia, presents a la comarca del Priorat des de 1194 i impulsors del cultiu de la vinya. La climatologia de la zona és estrictament mediterrània, amb alguna característica continental a les vinyes situades al nord i a més alçada de la denominació d'origen a 700-800 metres a Cornudella. Les diverses carinyenes aconsegueixen així combinar la seva major expressió en matisos, sovint complementaris. Avui us presentem el vi Brunos de Portal del Montsant. Doncs anem a parlar amb en Josep Puig de Portal del Montsant, que estàvem aquí fa una estoneta, ens hauríeu d'haver vist amb el teu iPad, anar mirant fotos una mica de la situació geogràfica. De la zona, sí, sí. Estem parlant de... Bé, parlem de DOs, de denominacions d'origen. Parlem potser una miqueta de la diferència entre el que és el Montsant i el Priorat. Sí, això és important aclarir-ho, perquè el Montsant està sent una zona emergent, jo diria amb molt prestigi. No vull competir ara amb el Priorat, però està agafant un toc de modernitat que fins i tot, un exemple, aquesta última barema s'ha pagat el rei més car pel Montsant que el Priorat ja, no? El Montsant és com un croissant, jo sempre dic que és com un croissant que envolta el Priorat. És una serralada que quan la mires segons com vas te recorda una mica a Montserrat, els que som d'aquí al Bages, ens recorda en certa manera a Montserrat pels colors que agafa la muntanya, i el Montsant són una sèrie de pobles que envolten el Priorat que queda al mig, i sobretot tenim allà més altitud, tenim terres, no és la licorella, aquella pedra tan dura que donarà aquesta duresa i aquesta fortor que té el Priorat, i en canvi tenim unes terres que són molt més, mira, el típic, a l'illa li diem el sauló, però el típica sorra, la típica terra calcària, típica terra arcillosa, o sigui, tenim diferents tipus de terra i altitud, i això dona un caràcter molt similar al Priorat, però normalment guanyarem amb productes molt més untuosos, molt amorosos, molt especiats, que els faran molt amables. Això quan intenteu vendre el producte a l'estranger, per exemple, a països com Alemanya, els hi parleu que és una climatologia mediterrània? Sí, no. Es ven això? Això ven? Mireu, la gràcia del vi és que no s'entén si no parles de l'entorn, amb la qual mira, ara parlant d'Alemanya, fa poc hem estat a Colònia amb el nostre importador, i és que la gent ja té interès en saber-ho tot. Diu, però sou del Mediterrani? Diu, sí, però bueno, ojo, compte amb el Mediterrani, és una serralada, quasi bé que ja toca, no exagerant, a Teruel, que per tant sí que té influència mediterrània, però sí que parlem de 700 i 800 metres d'altitud de les vinyes, que per tant inclús tenim algunes orientades al cantó més atlàntic, per tant tindrem unes acideses molt importants. És una combinació espectacular del Montsant. Petits matisos que fan, per exemple, que un vi com el Brunus tingui una sortida extraordinària, no? Sí, la veritat que Brunus, nosaltres som una mica novatos amb la bodega, perquè som els de Parxet, que fa un any que la vam adquirir, però enamorats la vam adquirir perquè estàvem enamorats del que és Brunus. Realment, jo diria que és un vi diferent. És un vi, tothom ho diu, no? Però de vegades amb vins negres s'ha arribat sobretot als alts de gamma, que es toquen massa. Realment, de vegades prens un alt de gamma de Rioja o de Ribera i, caramba, els colors, el terpènic, finalment s'assemblen molt. En canvi, aquest realment té unes especificitats que fa que sigui un vi per nosaltres molt atractiu. Aquest nom, Bruno, ve una mica del que hem sentit fa una estona al reportatge, Sant Bruno de Colònia, és aquest senyor el que dona nom allà. Sí, va ser el fundador del Priorat,
i nosaltres, al seu moment, quan es va decidir, ni nosaltres, posar nom als vins de la bodega, el que tenim amb vinyes més velles i més envellides, i podríem dir, a mi no m'agrada això, l'alt de gamma, però sí, el producte més car li diem el Sant Bru, i en canvi el vi que potser expressa més el que realment és Montsant, és Brunus, que és un nom una mica més col·loquial, que li diríem al Sant Bru, diríem, hola Brunus. Fàcil de memoritzar, no? Està bé. És un vi que trobareu aquí al Petit Celler, al passeig de Pere III, número 18, aquests dies amb un tant per cent de descompte, amb un 10%, i en Josep Puig ens explicarà ràpidament 4 peculiaritats, perquè no marxa, perquè aquesta estona tornem a parlar amb ell de l'altra empresa, que parlem de caves. De caves que fem. Parlem de la festa del cava d'aquí uns moments, però bueno, anem per ordre. Tastem-lo. Bueno, jo diria que abans de tastar-lo, jo miraria el color és espectacular, és un color molt, o sigui, jo diria un negre tupit, és aquests colors realment amb capa, que es diem capa intensa de color. Tenim un nas que a mi em recorda molt, curiosament, és un vi negre, però ens dona un nas, jo diria, a flors de primavera. És a dir, és un nas que segurament podríem enganyar algú dient-li que és un blanc, perquè té aquesta explosió floral. Després sí que, aprofundint-hi una mica, ja notem tocs minerals que donen a entendre que estem parlant d'un vi contundent, d'un vi negre, no? Un vi negre i curiós. I per no cansar-vos, llavors en boca... En boca jo noto grosella, noto cirera, noto contundència, però a la vegada frescor. És a dir, és per un cantó molt untuós i molt gras, i ens dona aquesta grosella, aquesta cirera, però a la vegada és fresquíssim. I per tant jo crec que li dono una complexitat espectacular. És un vi que es faria prendre mal, perquè té totes les virtuts del que es busca allò que diuen a Espanya un vino recio, però a la vegada té una sutilesa que el fa que per això estiguem tan enamorats d'aquesta zona del Montsant. Doncs, Josep, ens veiem d'aquí un momentet per parlar de Parxet, del cava. Recordeu, Brunus, el trobareu també aquí al Petit Celler, i amb en Cristian Carné, d'aquí de la botiga, anem a parlar tot seguit d'una data, el 26 de novembre. El 26 de novembre arriba la 6a edició de la Festa del Cava. En parlem tot seguit.